La punta al coixí és un art tèxtil que va arribar a la península per la zona nord, per la part de Galícia, a Camarinyes, fa uns 400 anys, o sigui, sobre el segle XVII. El punt sencer és, tu agafes dos parelles, sempre es munta aquesta i gires, poses agulla on calgui, on et toqui, i tornes a fer el mateix. Això és un punt sencer. Sempre ha sigut un treball de dones. Les dones això ho han fet com a millorar l'economia familiar, però eren dones que necessitaven espavilar-se, i van crear una indústria, tal qual, perquè elles criaven a la canalla, cuidaven del bestiar i a més feien puntes. Veieu que està fet tot de punta al coixí. Això és un mocador i això és una tècnica diferent, perquè això és retfí. És una tècnica diferent i molt complicada. Això és un tapete que tinc per una tauleta de nit i en tinc un de fet i ara estic fent l'altre. Aquest porta molta feina perquè té la tècnica que és del guipur. Aquestes floretes es diuen guipur, que costa molt de fer. I ara em vaig a fer-te'n, a veure si em surt una. Avui dia també hi ha algun home que s'està atrevint a fer-ho, però ara ho fem com a hobby. Ho fem perquè ens agrada. Però l'important de la nostra tasca és que volem lluitar perquè aquest art no desaparegui. Aquest art és un art viu i és un art que s'ha de defensar. Jo crec que el que principalment és la punta és la sociabilització que representa tot un grup. A nosaltres ens agradaria que la gent jove s'atrevís a començar perquè normalment s'atribueix aquesta tasca a gent gran, perquè a la llarga, si això no es cuida, serà una tècnica que s'acabarà perdent. Hem de tenir la responsabilitat de que això no s'acabi mai, de que perduri, d'aquest llegat defensar-ho.